Ataquem el punt 3 del temari de combinatòria, diagrames d'arbre. Els diagrames d'arbre són una mena de diagrames que ens permeten fer recompte de possibilitats. Són molt visuals i van força bé a l'hora de recomptar. Per exemple, diu, l'Andrea té la possibilitat de passar la tarda del divendres amb el Jaciel o el Miquel. Si surt amb ells, podrien anar al cinema, a un concert de rap o a fer esport. Un cop feta aquesta activitat, acabaran la tarda al parc o a casa de l'Andrea. Demana quantes possibilitats té l'Andrea. Us deixo 2 segons per pensar quantes possibilitats diferents en té. No és gaire complicat respondre a aquesta pregunta. Jo afegiria una pregunta que és quines són aquestes possibilitats. D'acord? Molt bé, anem a partir de l'Andrea, està divendres tarda, i se li presenten 2 opcions, o sortir amb el Jaciel o sortir amb el Miquel. Si surt amb el Jaciel o si surt amb el Miquel té 3 opcions més, és a dir, pot sortir amb el Jaciel i anar al cinema, a un concert de rap o a fer esport, i el mateix passaria amb el Miquel. És a dir, que la situació que tindríem representada en un diagrama d'arbre seria una situació com aquesta, on tenim el Jaciel i les 3 opcions més i el Miquel i les 3 opcions més. Per cadascuna d'aquestes opcions, finalment ens queden 2 opcions, que és anar al parc o a casa de l'Andrea. És a dir, que l'Andrea pot escollir el Jaciel, anar al cine i després pot escollir entre anar al parc o anar a casa. D'acord? El mateix passaria si agafa el Jaciel i van a un concert de rap, parc o casa, etc. I amb el Miquel el mateix. Si recomptem possibilitats, veureu que ens surten 12 opcions diferents. Molt bé. No sé si havíeu endevinat abans de començar que eren 12 opcions. L'important del diagrama d'arbre, més que saber que són 12 opcions, és conèixer totes les opcions. És a dir, si hi hagués una pregunta que ens demanessin quines són les opcions de l'Andrea, doncs ara ja podríem dir que les opcions són sortir amb el Jaciel, anar al cine i al parc, o Jaciel cine casa, Jaciel rap parc, Jaciel rap casa, Jaciel esport parc, esport casa, Miquel cine parc, cine casa, Miquel rap parc, Miquel rap casa, Miquel esport parc, Miquel esport casa. És a dir, en total serien 12 opcions. Molt bé. Determinar quantes són és molt fàcil perquè inicialment tenim 2 opcions i per cadascuna d'aquestes en tenim 3, és a dir, 2 per 3. I de cadascuna d'aquestes en tenim 2, és a dir, seria un 2 per 3 per 2. És a dir, si multipliquem 2 per 3 per 2, ens sortiria 12 opcions. És a dir, respondre quantes és fàcil, respondre quines a vegades cal ser ordenat per donar una resposta i el diagrama d'arbre va força bé.